Hola, benvinguts a aquest curs de Blender 3D. Per començar, el meu nom és Lluc Romaní, soc un artista 3D que actualment viu a Nova Zelanda, Auckland. Aquest és el meu portfolio a ArtStation. També podeu veure el meu canal de YouTube de Blender, però aquest és en anglès. I aquest curs bàsicament serà un curs de Blender per aprendre des de 0 fins a un nivell pràcticament professional. En anglès és un curs que anomeno Blender From Zero to Hero, però aquí és un curs en català, per tant no sé com traduir això, però bé. Bé, per començar, si no, el més bàsic és, òbviament, anar a la web de blender.org, a l'apartat de Downloads. Per cert, en aquest curs, el curs és en català, però el software el farem servir totalment en anglès. En el món de l'animació 3D i efectes especials, tot és en 3D, bàsicament. La majoria d'informació és en 3D. Faig el curs en català perquè m'agrada i perquè vull. El software no el traduiré en català. Si algú es pot fer, es pot traduir en català, però aquest curs és en anglès. Bé, doncs si aneu a l'apartat de descargues, downloads, podeu descargar l'última versió de Blender i instal·lar. El que veureu un cop instal·leu Blender és una cosa així. Per aquest curs començaré a fer servir la versió 3.1.2. Blender actualitza el software molt sovint. És possible que comenci el curs amb aquesta versió de Blender i vagi canviant. I en el futur, evidentment, si veieu aquest curs en el futur i té una versió totalment diferent, doncs que no us sorprengui que tingui un número superior a aquest. 3.2, 3.3, bé de saber. Bé, comencem, doncs. Blender és un software d'animació 3D. Pots fer servir per fer videojocs, per fer animacions, pel·lícules, curs d'animació, efectes especials. També es fa servir per 3D printing, impressores 3D. Es fa servir per tota mena de projectes relacionats amb el 3D, val? Aleshores, per aprendre els bàsics de 3D o animació. Un concepte molt bàsic que començarem a parlar és el concepte de les primitive o primitives. Són formes, objectes i formes bàsics, d'acord? Aleshores, el que farem serà crear objectes bàsics de moment. No us preocupeu encara per la interfeix, només vull ensenyar-vos quins tipus d'objectes bàsics tenim a Blender. Per exemple, si vaig aquí a add, okay, ADD o ADD, això vol dir afegir en anglès, add. Mesh vol dir malla, una web, una xarxa de polígons, okay? Un mesh, són els tipus d'objectes que farem servir principalment, i tenim aquí diverses primitives. Per exemple, tenim un plane, que és un pla, un cube, que és un cub, un cercle, una esfera UV, UV sphere, una icosphere o icosphere o esfera ico, no sé, un cilindre o cylinder, cone, un con, i un torus o diríem un donut. Després hi ha un grid i un monkey, que són bàsicament no sabria com dir-ho ara, una reixella, no sé. Un pla, bàsicament. I un monkey, que és un mono, que podem veure aquí. Que és una mascota de Blender, és un objecte que ve en Blender, va bé per fer proves. Doncs això són objectes primitius de Blender. Altres softwares tenen altres objectes, però per exemple podem crear esferes, podem crear cilindres, okay? Aquests objectes, quan creem aquests objectes, vaig una mica ràpid, no patiu, tornarem enrere per saber com es fa tot això, però només us volia ensenyar que, per exemple, quan crees un cilindre, en aquest menú es poden tocar les opcions. Per exemple, si vull fer un cilindre amb menys polígons, puc reduir el nombre de polígons aquí. El mateix per exemple, si faig un donut, add, mesh, torus, i aquí puc, per exemple,
si m'acosto una mica veureu incrementar el nombre de divisions o treure més o menys divisions, incrementar el radi interior, puc canviar els paràmetres d'aquests objectes bàsics, ok? Faig una selecció i ho borraré tot. Doncs aquests objectes bàsics van molt bé per preparar les proporcions d'una escena. Si tinc que fer una escena, normalment el que faré és crear un cub i començar a pensar quines seran les proporcions que tindrà aquesta. Per exemple, aquí puc fer una paret, bàsicament, molt fàcil. Ara explicaré com podem fer servir les eines, però només per donar la idea de quin tipus de coses podem fer amb aquests objectes bàsics. Okay? Amb tres cubs he creat com una habitació, aleshores aquí podria, per exemple, fer un personatge que podria ser doncs, el monkey o mono, que es diu, de fet es diu Suzanne, aquest monkey. Bé, doncs, ara que ja sabem o ja entenem el que són les primitives, potser volem començar a utilitzar el programa en si. D'acord? El que faré serà crear un arxiu nou, file, new, doncs sí. D'acord, tenim una escena bàsica. Quan obres Blender tens una escena bàsica que conté bàsicament un cub o una llum i una càmera. Okay? Aquesta és l'escena bàsica de Blender que conté un cub, un objecte llum i un objecte càmera. Okay? Com podem rotar la càmera, el nostre punt de vista? Okay? Per ara només ens mourem a la finestra 3D o el visor 3D, o 3D viewport, en anglès es diu. I emprendrem una mica a navegar. Okay? Aleshores, navegarem. Si feu servir ratolí, apreteu el botó central del ratolí, el que seria la rodeta, l'apreteu i moveu el ratolí, mantenint apretat el botó. Això farà que el vostre punt de vista canvi. Ok, doncs amb això canviem el punt de vista. També ho podem fer si feu servir un altre tipus de... Jo recomano fer servir un ratolí de 3 botons, però si teniu altres aparells, podeu clicar aquí en aquests eixos, X, Z, Y, i aquí apareix aquesta mena de cercle i podeu també canviar la càmera. Okay? Però jo prefereixo, bàsicament, apretar el ratolí des del centre, el botó central i bàsicament moure'm així. Si moveu la rodeta, us acostareu o us allunyareu de l'objecte. Si apreteu la tecla Shift i el botó central també, veureu que la càmera es mou de costat, amunt i avall i de costat, okay? Perpendicular a lo que seria la vostra visió. També podeu fer servir els controls aquí. Si apreteu aquí aquesta lupa, podeu fer zoom in, zoom out. Apreteu amb el botó esquerre del ratolí, okay? Aquí també amb el botó esquerre. Si apreteu aquí amb el botó esquerre a la mà, el que feu és traslladar la càmera amb el pla de la càmera. Si apreteu aquest botó, el que farem és anar a la visió de la càmera. Aleshores, el que passa aquí és que això és una escena virtual, heu de pensar en escenes virtuals. Tenim una càmera virtual, tenim una llum virtual, tenim un objecte que és un cub. Tot això són objectes que podem moure, okay? Cada objecte té les diferents propietats. La càmera, per exemple, és el que farem servir si volem fer una animació on la càmera, per exemple, va volant per dins d'un edifici. Doncs animarem aquest objecte que també podem moure i farem una animació de la càmera. Okay? Si volem fer el que s'anomena renders, és com fer una fotografia des de la càmera. Okay? El que veu la càmera és el que fa el render. Això és una llum que per ara no té cap mena d'efecte, però si anem a la càmera i anem aquí al menú de render i apretem el botó render image o renderitzar imatge, el que farem és renderitzar una imatge i com podeu veure la llum ve d'aquest costat, que és on tenim la nostra llum a l'escena 3D. Si faig un altre render des d'aquí, veureu que la llum
Ara mateix no té cap mena d'efecte en la visió 3D, però que sapigueu que això són diferents tipus d'objectes. I doncs aquests objectes que hi ha a l'escena 3D, el que tenen són coordenades de posició en els eixos X, Z i Y. Okay? Estan representats aquí amb aquests colors, aquí en aquests colors. De fet, el que faré serà visualitzar l'eix Z també i podem veure les coordenades de l'escena 3D. Doncs aquest cub està, si mireu aquí les opcions, aquest és el panell d'opcions, de propietats. No tocarem massa ara mateix, però podem veure que el cub, aquí posa location, localització o posició, les coordenades X i Z és 0, 0, 0. D'acord? Aleshores, si jo apreto aquí i moc aquestes coordenades, el cub es comença a moure. Okay? Canviant aquestes propietats, aquí puc canviar la rotació, la posició, rotació i l'escala. Okay? Això és una manera de treballar, però no és gaire intuïtiu. És millor utilitzar les eines que venen aquí a Blender. Okay? Aquestes són les eines que té Blender que van bé per fer servir en el context dels objectes. Aquí, aquest menú està una mica amagat. De fet, pots estar amagat del tot. Si aneu en compte i no sabeu com treure, veureu que hi ha una fletxeta aquí. Podeu treure aquest menú. A vegades va bé, quan estàs començant a Blender, a fer més gran aquest menú, i pots veure el nom de les eines. Per exemple, aquesta aquí posa Move, que ni més ni menys vol dir moure. I aleshores tenim aquestes fletxes aquí. Aquesta eina ens permet clicar amb el botó esquerre i moure els objectes a les coordenades X, Z i Y. Okay? Doncs, ja estem fent servir la primera eina per moure. Si apretem una de les fletxes, es mourà en aquella direcció. Si apretem el cercle blanc del centre, es mourà en perpendicular a la nostra vista. Podrem moure el cub. Si apretem un d'aquests tres plans, el que està passant aquí, per exemple, si jo volgués moure aquest cub en un pla, diguéssim, que només afecta l'eix X i Y, podria apretar aquí aquest pla i llavors només es mouria en aquests pla. D'acord? El que fa és excluir l'eix Z. El mateix passa aquí, excluïm l'eix vermell, o que seria l'X, i aquí excluïm l'eix Y, que seria el de color verd. Per exemple, podem anar a la rotació i canviar la rotació també fent servir els eixos. Si fem servir el cercle, el que farà és rotar des del nostre punt de vista, o sigui, donarà voltes com si el estiguéssim mirant des del nostre punt de vista. I també podem escalar. Deixeu-me que reinici la rotació perquè es vegi més clar, però bàsicament escalar el que fem és escalar en diferents direccions, o per exemple en dues direccions alhora, per canviar les proporcions d'aquest objecte. Com podeu veure, aquest objecte es mou, les eines afecten l'objecte des del centre. Aquest punt taronja d'aquí al mig és el centre, o pivot point en anglès, o pivot d'aquest objecte. Okay? Tots els objectes, si jo ara selecciono, hauria de poder seleccionar un altre objecte, que seria, per exemple, això és la llum que estàvem parlant abans, també té un pivot point, també té unes coordenades, una rotació. Si selecciono la càmera, com podeu veure, les coordenades també canvien. Ens diu aquí aquest objecte càmera, aquestes coordenades. Puc canviar les coordenades i el render, evidentment, serà diferent. Okay? Doncs, això són les propietats dels objectes. A tenir present que són, per resumir, eixos de coordenades X, faig un lío aquí amb els idiomes, X, Z en Y, podem afectar la rotació, la translació i l'escala d'aquest objecte, okay? Podem canviar si escalem, per exemple, en totes les direccions, amb el cercle blanc, escalem en totes les direccions. Doncs així podem començar a treballar els objectes que hi ha a l'escena. Com hem vist abans, podem crear nous objectes. Per exemple, podem crear un monkey, podem crear un cilindre, okay?
per crear diferents objectes, diferents escenes.